Καταλίνα Άλβαρε, Λαμεγούς Κλέβη. Cinquena posició, dorsal 44, Toni Laga, del Tot Fitness. Quart lloc, dorsal 46, Gerard Vila, del Gallery. Places de podi. Medalla de bronzo, dorsal 47, Francisco Gómez, de l'Estat Fitness. Campió i campió de la categoria. Medalla d'argent, dorsal 45, Marc Marsellà, per al Sol Gil. I campió, la categoria clàssic o divulti, més de